El Museu de la Garrotxa presenta a la sala oberta una mostra retrospectiva de Xavier Carbonell, un dels artistes més internacionals que ha tingut la ciutat d'Olot. L'exposició es presenta dividida en temàtiques: paisatge, ciutats i figura. En cada apartat s'hi mostra una selecció de les obres més representatives de l'autor, acompanyades de textos de diversos escriptors sobre el treball de l'artista. Xavier Carbonell va començar en el món de la pintura des de molt petit. Jo vaig tenir molt clar des del primer dia que volia ser pintor. I llavors la fórmula era com fer-me pintor. Però clar, jo estava a casa que era una família d'artistes, que hi havia els materials, que de jove podies començar a remenar els pinzells que estaven gastats, ja una mica els llapis que estaven començats, hi havia blocs per tot arreu, i vaig començar per aquí. Quan va complir 15 anys, Carbonell va començar a formar-se com a artista al costat del seu pare, Lluís Carbonell. Després va estudiar a l'Escola de Belles Arts d'Olot i una llarga estada a París li va servir per ampliar la seva experiència. L'any 1973 va fer la seva primera exposició a Olot i el 1987 la primera a l'estranger. Des de llavors, la seva obra ha recorregut bona part del món. Ara, a la cel·la oberta, podem fer un petit recorregut per la que ha estat la trajectòria de Xavier Carbonell.